Escena 14, toma 3. Acció! A més de totes les activitats de lleure programades pel casal d'estiu, durant dues setmanes els nens i nenes han participat en un taller pràctic de creació d'un curtmetratge a càrrec de la productora Filmet, especialitzada en entitats socials i amb més de 10 anys d'experiència en tallers pràctics de coneixements cinematogràfics per a tot tipus de col·lectius. No seria la planta? Ah, sí. L'objectiu del taller dirigit pel José Mas ha sigut, sobretot, que els nens i nenes gaudissin de l'experiència, al mateix temps que aprenien l'ABC de la gravació cinematogràfica. Funcionament bàsic de la càmera, captació de so directe, reflectir la llum i actuació davant la càmera. És un taller 100% pràctic, 100%, on s'interessa sobretot que es diverteixin fent cinema. No estudiem la teoria del cinema, no els hi fem estudiar cinema, sinó fer directament un curtmetratge. Li donem a cadascú d'ells un rol dins del curtmetratge. Des dels actors principals, actors secundaris, equip tècnic, tots han de fer alguna cosa sempre i sobretot passar-ho molt bé. Vale, preparados. Escena 6, toma 2, acción. Tenim tres grups, de tres edats diferents. Per això a mi m'agrada sempre cada dia anar canviant coses, anar preguntant-los molt. Jo sempre li preguntem molt, esteu bé, us agrada, us ho esteu passant bé? Si algú veu que veig que no s'ho està passant força bé, li canviem de puesto perquè tots es diverteixin i una mica que tots facin alguna cosa dins del projecte, no? No sé. Tu, ¿quién eres y qué haces con mi gorra? Habéis intentado quemar el bosque. El meu personatge és, es diu la Chica 2, ¿vale? I fa... Bueno, hi ha una nena també que és la Chica 1, que el que fa la Chica 2 és que es preocupa per ella, l'ajuda... El meu personatge està que amb l'altra protagonista anem allà, em roben la gorra, tenim que anar buscant i la raó perquè em roben la gorra és que embrutem al bosc i llavors venen com uns nens a dir-nos que està malament i tal. Escena 8, toma 1, acción. Rápido, tenéis que hacerles entrar en la puerta mágica. Casi hay un incendio en el bosque. Què penses d'aquesta experiència de gravar, fer un curt, interpretar, ser actriu? La veritat és que m'agrada moltíssim perquè com qualsevol nen i nena, des de petit com que li s'agrada tot això i m'agrada molt, la veritat. M'ha agradat molt gravar i bueno, pues, m'ho va dir una amiga meva que a ella li feia vergonya i jo, com a mi m'agrada fer aquestes coses, pues, vaig dir que sí i ho van canviar el grupet. Ha sigut una experiència molt bona, però també alhora ha sigut complicat, sobretot a l'hora d'establir els protocols que tenim amb el Covid-19. Hem hagut de respectar-los al peu de lletra. I bueno, doncs, cada dia, cada matí, havíem de rentar-nos les mans, s'han de rentar les mans, no es poden juntar dos grups, s'han de portar mascareta, cada material que fèiem servir havíem de desinfectar-los, sobretot també rentar-nos les mans després de cada activitat. Sobretot bueno, hem dividit el grup entre el grup tècnic i el grup artístic i la veritat que s'ho passa molt bé, estan aprenent moltes coses i també és una manera doncs, de guiar els nens, no? D'aprendre d'una altra manera com es fa un curtmetratge i que, bueno, doncs, a impulsar-los cap al món del cinema. Realment és sorprenent com hi ha nens que fins i tot canvien d'un dia a un altre i diuen jo voldria fer la càmera i l'agafen amb ganes, l'agafen amb ganes i et diuen a mi m'agradaria treballar d'això de gran, no? I hosti, és molt guapo això. No m'ho veus. Ai, pues esto lo dila. El curt, escrit pel propi José Mas, es titula La Puerta Mágica, una història que barreja fantasia i valors ecològics. El procés d'edició i creació d'efectes visuals corre a càrrec de la pròpia productora i, segons el seu timing, tenen previst que estigui enllestit cap a finals de juliol. Hola. Mira, està allà, que et toca quedar molt gran. També aquesta setmana, concretament el dimecres 22 de juliol, el casal va organitzar un taller de cuina amb Núria Serra, aspirant a Masterchef Junior de la 5a edició. Tindrà la tonyina, que serà el mateix que he fet amb el blat de moro.
L'heu de deixar perquè no és necessari tallar-la ni fer res. El plat a preparar, senzill però per llepar-se els bigotis. Tomàquet farcit amb ceba, formatge, polpa del tomàquet, blat de moro, tonyina i olives negres. I acompanyat d'una salsa pesto feta amb oli, albahaca, formatge parmesà, pinyons i un puntet de sal. Boníssim! De tot el procés, potser que és el més complicat. D'elaboracions, potser el que és més difícil és tallar la ceba per al líquid que plora i també per al tema de ganivets, que ens ha costat una miqueta a tots. L'hem d'anar pelant, això per tallar-la, fins que té una capa que està brillant. Ara de moment no ho feu. És molt important que el cul no se li tregui, perquè és la base que ens l'aguanta. Com has vist els nens i nenes? Perquè alguns tenien més manya que altres, eh? A veure, hi havia més petits que potser els hi costava, però déu-n'hi-do, tots ho han fet bastant bé. Per no tallar-nos la mà amb garra, sí, agafem així el producte i el dit del gros el fiquem aquí darrere. Que si ens tallem, tenim aquí l'os i no és gaire possible que ens tallem. És molt més eficaç i anem fent així i anem tallant i anem tirant el dit endarrere, però no ens arribarem a tallar. Hi havia un nen que estava tota l'estona molt positiu i li sortia bastant bé, el Nil, que era molt petit. I bueno, hi havia nens que m'ajudaven, un ha picat l'all, l'altre ha ratllat el formatge, anaven col·laborant. Durant tot el procés, a part de la col·laboració de la resta d'infants, la Cristina Velayos, una de les protagonistes del curt, va ajudar la Núria en tot moment. La Cristina no va poder formar part de la selecció final d'aspirants de la 6a edició de Masterchef Junior, però també hi va participar al càsting.